i a totes, homes i dones, xiquets i xiquetes, amb aquest acte que junts compartirem amb alegria, emoció i cultura i esport. Parlar d'educació i cultura i esport és el que ens interessa, perquè som una ciutat amb grans promeses i projectes que el nostre ajuntament i treballadors lluiten dia a dia per millorar, per a dependre sobretot per a que els nostres xiquets i xiquetes milloren en quant a educació, entreteniment, activitats esportives i culturals. Nosaltres som l'Associació Esportiva, Cultural i Arts Marcials de Villarreal i hem volgut compartir i participar en un acte un tant especial, un acte ple de cultura, educació i esportiu. Estem a punt de començar la gran actuació i celebració de l'any nou xinès, que en Xina celebrem des de fa més de 4.000 anys. Esperem que els agrade. Siguem benvinguts. Moltes gràcies. Es el gran emperador Qin, el que reinará en toda la China el día de demás.
pues intentava apoderar-se de tota la Xina i apropiar-se de quasi totes les terres a l'altra banda. I en el sur existien unes terres de llauradors i de gent treballador que, a part de proporcionar-se ells mateixos aliments de les plantacions d'arròs i llegums, eren grans artistes marcials i grans mestres de Kung Fu, on tenien escoles i s'entrenaven per protegir-se de la tirania dels soldats de l'emperador, el qual escoltaren rumors de que pronte tindrien que lluitar per protegir les seves terres i familiars. Però un dia i enmig de la nit, marcials. Teniu dues opcions, o viure o morir. Vosaltres elegiu. No podem ni viure ni morir.